Notes que els mitjans de comunicació tradicionals et tracten d'imbècil? Que els falta profunditat, una visió àmplia de la història? Que van d'exclusiva en exclusiva però no paren a analitzar d'on venim i cap on anem? Que estan al servei d'unes elits amb uns interessos concrets? No estàs sol i creu-me, he trobat l'alternativa perfecta per deixar enrere el soroll dels grans altaveus mediàtics i començar a entendre de veritat què està passant. Casablanca és el Patreon de l'Enric Vila, en la meva opinió, el millor analista polític de Catalunya. L'Enric va ser de les primeres persones en avisar que el procés era tot una farsa. Tot i que al principi tothom el tractava de boig, al final tothom li ha hagut d'acabar donant la raó. Segurament ja el coneixes per la seva columna al Nacional, on cada setmana publica els articles més reveladors que es poden trobar a la premsa catalana. Però això només és la punta de l'iceberg. Al Patreon de Casablanca hi podràs trobar podcasts sobre política, història, inversions, música, literatura. Tindràs accés setmanal als retalls de premsa més importants per entendre cap on va el país. Podràs llegir en exclusiva els llibres increïbles que està escrivint, escoltar les converses i reflexions que té amb els seus col·laboradors habituals, com la Marina Porres o la Bel Cotillas. El Patreon està actiu des del 2018, així que la quantitat de contingut a la qual tindràs accés, creu-me que no te l'acabarà. I el que té més valor per mi de Casablanca és poder saber les coses abans que passin. I no és una exageració. A Casablanca sempre van per endavant. És molt bèstia. Així que ja ho saps, si vols contribuir a crear un espai de comunicació en català lliure de la influència de l'Estat, vine a Casablanca. Val la pena.